Hola a tots. Ara veureu la conversa que vaig tenir amb el Guillem Anglada Escudé. El Guillem Anglada Escudé és una de les figures que tenim aquí a Catalunya de l'astrofísica. Ni més ni menys va ser el descobridor de Pròxima Centauri b. Ell dirigia l'equip que va descobrir l'exoplaneta més proper a la Terra, que es va anunciar el 2016. Ell va estar treballant, llavors estava treballant a Londres. Afortunadament el tornem a tenir aquí. Parlarem, com no, de Mart, però atenció a l'última part de l'entrevista, que és on ell parla de Nua, la ciutat marciana que amb altres companys com el Miquel Sureda va quedar finalista a aquest projecte en una competició que va fer la Mars Society de ciutats futuristes marcianes, però, com us deia, atenció a la part final, on li pregunto sobre la investigació i les dificultats que ells troben, que els nostres investigadors troben. Aquest missatge, aquesta part final, crec que l'haurien d'escoltar tots. I no només nosaltres, espectadors, sinó, espero, que ho escolti algú que tingui una mica més de poder de gestió. Aquest clam que fan els nostres investigadors a que se'ls ajudi a seguir fent la seva feina. Espero que us agradi. Gràcies per ser aquí. Recordeu de subscriure-us al canal si us agraden els continguts i sabeu que em podeu seguir per xarxes socials sota el nom @estels-i-planetes. Gràcies. Vale, Guillem, la primera cosa... Bueno, quedes molt bé, amb el fons aquest, tio. Això anava així, estava muntat així. És que és una casa que anava als mobles i tota la decoració anava Vale, així. pues està superbé. Molt guai. Comencem parlant de l'exploració de Mart. Per què és tan complicat anar a Mart? És a dir, per què és tan complicat aterrar a Mart, que només ho han aconseguit els americans i una vegada els soviètics a l'any 73? No, de fet, és molt fàcil aterrar a Mart, és molt més fàcil que qualsevol altre planeta del sistema solar. L'únic problema és que està entre 10 i 20 minuts llum, depèn de com enganxes la conjunció amb la Terra, i és molt remot, i llavors ha de ser tot automàtic. I la complicació està en que ho hem fet molt poques vegades, i tot i que ho hem fet una vintena de vegades, si comptes els cops que hi ha hagut accidents en satèl·lits terrestres o inclús en cotxes. O sigui, els cotxes funcionen molt bé perquè n'hem fet milers de milions, però si haguessis de fer un cotxe de zero, al principi tots tenen problemes. Cada cop que hi ha una missió a Mart, trigues 5, 6, 7, 10 anys a desenvolupar-la i no pots innovar gaire perquè és molt cara. Llavors, sempre és molt conservador, hi ha poca iteració tecnològica, però tècnicament és més fàcil que inclús la Lluna. Té una mica d'atmosfera, per tant et pots frenar, i llavors amb l'ajut de coets, i simplement, sí, home, ja s'ha de fer una certa maniobra, però no més difícil que aterrar a la Terra. La Terra és molt més complicat. Per exemple, la gravetat és molt més forta, l'atmosfera és molt més densa, o la Lluna, que no en té gens, que llavors caus en picat i n'has de frenar amb coets. En principi, de fet, Mart és dels llocs més relativament fàcils, però fa servir l'atmosfera també per frenar-te, etc. Tots són avantatges, de fet. És difícil perquè ho hem fet poques vegades, però no perquè sigui particularment complicat. Des del punt de vista de l'arribada ara, del Perseverance, quines coses se t'acudeixen ara que poden anar malament? És a dir, en els 7 famosos minuts de terror, quines coses primeres et venen al cap que pot fallar? A mi sempre em fa molt pànic quan diuen que fan servir pirotècnics per desplegar els paracaigudes, i dius, com fiques explosius en un... Pues sí, es fan servir molt. Quan s'obren les cúpules o quan s'alliberen satèl·lits, es fan servir unes càrregues pirotècniques. Bàsicament una xispa, hi ha pólvora i explota. Jo aquestes coses no... Vull dir, poden anar tantes coses malament amb una cosa així que em sorprèn que funcionin. Coses d'aquestes, que hi hagi una peça que no s'obri o que la plataforma, la cúpula... O sigui, no que falli el coet. El coet estic segur que funcionarà i el paracaigudes també, però que s'enganxi un cable que no estava ben enganxat amb el coet, amb la vela quan es desplega i s'estripa i tot se'n va a Norris. Coses d'aquestes. Moltes vegades estic segur
no ho veiem perquè com que està tan lluny i no hi ha registre del que ha passat, però moltes vegades són accidents d'aquest tipus, els que acaben passant, un cable que està mal enganxat o coses així. De fet, ara que comentaves el tema dels pirotècnics, quan vaig llegir tot això dels pirotècnics que arriben a portar, fins i tot, per exemple, diuen que, clar, per tallar la guillotina, per tallar els cables de la grua que va baixar el Curiosity o que baixarà el Perseverance, també és pirotècnic. Tot és pirotècnic, és increïble. Sí, fan... Bueno, però les parts mòbils, aparentment és molt difícil operar parts mòbils a l'espai perquè les coses tendeixen a deformar-se amb els canvis tèrmics i és molt difícil de tenir mecanismes que t'asseguris que funcionen. Una altra vegada, és un tema que com que no ho provem sovint, no està molt desenvolupat. Llavors el pirotècnic és molt bruto i funciona bastant més robust. O sigui, quan allò peta i deixa anar una guillotina i talla els cables sí o sí. I si no és l'explosió és el cable o n'hi ha dues i si no és una talla l'altra. I es veu una mica a lo bruto i a sac, perquè en aquell moment, quan allò explota, a la part aquella que ha explotat ja no importa, s'acostuma a ser a la carcassa o això que deies, la grua. Coses d'aquestes me les trobo bastant fascinants, sí. Molta alta tecnologia, però al final hi ha segons quines coses són una mica bastant a lo bruto. Sí, sembla que sí. Quines diries que són les grans innovacions d'aquesta missió respecte a totes les que s'han fet fins ara? Bé, hi ha una sèrie d'instrumentació nova, tampoc diria que sigui molt nova, simplement és millor que l'anterior. Me l'he estat mirant perquè tampoc sabia ben bé quines diferències hi havia. Té per exemple, un radar per explorar el subsol, és una novetat. Una altra cosa novetat és en la maniobra d'entrada, té una càmera per poder-se alliberar quan està en la zona correcta i així es pot afinar molt més el punt d'aterratge, perquè la zona on vol aterrar, de fet, hi ha molta varietat geològica i geogràfica i llavors necessiten aterrar una zona que hi ha com de dunes. I amb unes càmeres i un radar es pot decidir en el moment en el que es desacopla i això és una novetat que no hi havia a les altres missions. Moltes de les altres missions, de fet, acaben triant el lloc d'aterratge perquè sigui una zona molt àmplia, desenes de quilòmetres, molt àmplia, plana, perquè no hi hagin incidents. I aquí no, aquest cràter és una mica... és més petit de lo normal, són uns pocs quilòmetres de diàmetre, i acaben afinant bastant la posició de l'aterratge per això, amb aquestes càmeres. Això és una tecnologia molt bona, però també no és molt més sofisticat que la tecnologia que fan servir els drons o els cotxes automàtics per aparcar. El que passa que, clar, quan ho has fet a Mart, en qualsevol cosa, no te la vols jugar. I llavors sí, alguns altres instruments per fer anàlisis de roques, per determinar segons quin tipus de roques, i perquè el que va buscar són traces fòssils de processos químics. Llavors vas a buscar certs tipus de molècules de carboni i segurament tipus d'isòtops, i llavors porta instruments optimitzats per poder detectar aquest tipus. Em sembla que porta un espectrògraf Raman, que permet saber quins àtoms hi ha, etc. Què esperes d'ell? És a dir, quines notícies descobertes, quines grans fites esperes del Perseverance? Bueno, així descoberta, ja té com 4 objectius, és igual. I a mi m'interessen, dels 4 que té, 2 els trobo més interessants. Un és buscar evidència de vida fòssil, o sigui, evidència fòssil de vida, que vol dir no trobaràs el microorganisme fòssil, però sí que pots trobar els productes de la química, bioquímica que va haver-hi quan aquella zona era al fons d'un llac. Aquest seria un gran resultat, òbviament. Ja veurem si es detecta quelcom, si l'evidència és molt sòlida o serà només un indici. I l'altra cosa que també estic molt interessat, crec tothom, és que porta un mòdul per transformar el diòxid de carboni en oxigen. No sé què en fan del carboni, però almenys l'oxigen, no sé si també s'acumula en metà, però és el processat aquest de l'atmosfera de forma remota i automàtica, a veure si funciona, perquè és una tecnologia essencial per produir fuels, combustibles. Si es vol fer una missió de retorn, s'haurà de fer així. No és tampoc una tecnologia molt complexa. Podríem fer un laboratori de química de qualsevol universitat, però fer una cosa d'aquestes que operi en un planeta remot i amb les condicions marcianes, doncs s'haurà de veure si opera i funciona com toca. Molt bé.
Clar, diuen també, segons la missió especifica, que aquestes roques que vegi més sospitoses les analitzarà i les emmagatzemarà en uns contenidors petits que porta i quedaran allà a la seva panxorrina. Vol dir que hi haurà d'haver una missió posterior, molt complexa, per cert, on s'haurà d'anar a recollir aquestes mostres i retornar-les. Què en saps d'aquesta missió? És a dir, quina informació tens o què n'has sentit a parlar? Sé que ha d'haver-hi una missió de retorn de mostres, que és una mica el següent. Avui m'ho estava pensant perquè no he sentit realment cap pla de missió gran de NASA més enllà d'aquesta a Mart. És a dir, el següent que es parla és del retorn de mostres, però la de retorn de mostres és un altre ordre de magnitud de complicació i no crec que estigui planejada. Té la pinta que depèn de com funcioni el Perseverance i la tecnologia aquesta del processat del diòxid de carboni, la següent missió pot ser un retornador de mostres, no necessàriament aquestes, no li veig la necessitat d'anar a buscar aquestes, ho veig com complicat, però sí que porti llavors un sistema per generar combustible i poder sortir de Mart. La gràcia de tornar de Mart és que el camp gravitatori de Mart és feble comparat amb el de la Terra i escapar de l'òrbita és relativament simple. Amb un coet relativament petit i no gaire combustible podria fer el retorn. Jo no veig aquesta necessitat ara d'agafar aquestes mostres i, home, si n'hi ha una que és superinteressant i l'anàlisi química local mostra evidència de vida, però bueno, també la següent sonda que hi vagi pot agafar una altra de pedra. Seria molt casualitat que tingués la sort que agafés l'única pedra que té una senyal. Llavors també seria una mica estrany. No sé, no li acabo de veure l'objectiu aquest de preparar aquestes mostres per ser tornades a la Terra. Ara mirem el ciutadà, perquè el ciutadà es pregunta, cal gastar tot això? És a dir, què hi anem a fer a Mart? Llavors, què ens aporta? Què li diries tu a una persona normal, diríem, del carrer, que es pregunta què ens aporta tot això que estem fent a Mart? Bueno, hi ha dues coses que es fan. Una és anar a fer investigacions científiques, sí? Per saber l'origen, si la vida va començar en un altre planeta, però són més filosòfiques, si volem, que és la ciència més pura, la geologia, si va ser humit o no, i després hi ha l'altra, que és desenvolupar capacitats. Sí? Per poder anar a l'òrbita, primer es va haver de llançar l'Sputnik, que era un dispositiu completament inútil. L'únic que feia era fer bip-bips, però es va haver de llançar l'Sputnik. Per eventualment desenvolupar una economia de l'espai, necessitem fer totes aquestes proves, cada cop es fan experiments, però també desenvolupes capacitat de, per exemple, eventualment poder manufacturar des de la Lluna. Ara, avui en dia, tenim l'òrbita més o menys controlada perquè hem fet aquests primers satèl·lits, molts de prova, molts de ciència, molts d'enginyeria, simplement, i anar provant, i en aquell moment potser semblava un malgastament de recursos, però ara l'estem fent servir per moltes coses al dia a dia. I això és una mica el mateix. Tampoc són tants diners al final si comptes el que cada ciutadà posa en aquestes missions. Estem parlant de 2 o 3 euros, si arriba. Als Estats Units no ho sé quan hi posen, però bueno, sí, 2 o 3 euros al llarg d'una dècada, que tampoc és un... Clar, quan et posen el número sembla que sigui molt gran, però comparat amb la resta de coses i com funcionen els països són quantitats bastant ínfimes. Això que també és un mite de que l'espai és car, sí, perquè tot l'experiment és concentrat en un sol objecte. Si agafes tota la recerca biomèdica que es fa, bueno, és ordres de magnitud superior. I llavors no entrarem en el tema de la recerca militar i que estem ja a una altra història. O la sanitat almenys és moralment justificable, però les despeses militars d'avui en dia al món, al segle XXI, estan una mica fora de lloc, considero. Molt bé. Anem a parlar una mica sobre la vida, la cerca de vida. Clar, una mica les grans missions de referència quan es parla de tot això sempre són les Viking de l'any 77, que portaven els experiments biològics, i allà potser ens vam donar una plantofada de realitat. La qüestió que et pregunto és, penses que estem preparats per detectar signes de vida, ni que sigui vida passada? És a dir, sabem prou de la vida com per poder-la reconèixer si la tenim als nassos, davant dels nassos a Mart? El que estem preparats és per saber si hi havia vida semblant a la de la Terra a Mart. Sí.
si el registre fòssil pot ser que contingui evidència d'aquesta vida. És probable. Que no la detectem no vol dir que no hi sigués. És d'aquestes coses. Ja ho veurem. Però sí que és plausible que es té la sensibilitat suficient com perquè si hi era es pugui detectar. I veiem que això era un llit d'un cràter. I sí, fa molts milers de milions d'anys, però després de l'aigua o quan es va secar no ha passat mai més res. El Mart és molt inert en aquest sentit. Que hi hagi vida avui en dia a Mart i que la puguem detectar amb aquestes sondes és poc probable, ho trobo poc probable, per exemple. Hi ha un altre tema, una cosa és buscar vida fòssil i l'altra és intentar detectar vida directament. Hi ha certa evidència que Mart té metà a l'atmosfera, que apareix i desapareix, i no se sap ben bé per d'on ve, si és un procés geològic, si no. A més, algunes sondes el detecten, algunes no, sembla que està concentrat, però ningú sap ben bé d'on ve ni d'on surt. Podria ser un origen biològic, però jo veig molt més difícil que una missió així, per exemple, pugui dir res sobre el tema aquest en particular. O sigui, detectar el microbi que està generant aquest metà si és que existeix. Segurament estigui en el subsol o en zones amb certa hidrologia dinàmica. En el lloc on el Jezero cràter així va perquè precisament hi ha un delta, avui mirar les fotos, que tal qual es va marxar l'aigua, allà es va quedar el delta petrificat i ha estat igual els últims 4.000 milions d'anys. Allà no ha canviat res. Vull dir que poc probable que quedi cap cosa vivent a la superfície. Bàsicament perquè una cosa que viu necessita de que canviï el medi. Si no, exhaureixes els minerals, el fòsfor, l'aigua, òbviament, però altres coses s'exhaureixen. Igual sí que era molt fèrtil, però al cap de 200 milions d'anys allà no quedava res per ser consumit. Llavors, vida directa ara mateix, difícilment. Què penses que ens canviaria des del punt de vista de la humanitat el dia que descobrim, ni que sigui això, signes indirectes o directes d'antiga vida a Mart? Aquest descobriment, què significaria per la humanitat? Suposo que dependrà de cadascú. És una pregunta molt fonamental i per les persones que són, per exemple, molt profundament religioses, és una qüestió que han d'encaixar en com entenem l'univers. Sempre que hi ha un avenç científic, el que acostuma a passar és que s'ha de com reajustar el que s'atribueix a la ciència i el que s'atribueix a la mitologia, oi? Si la vida s'ha originat en altres llocs que no són la Terra i si el trobem a Mart vol dir que les condicions eren semblants, vol dir que molts llocs on les condicions han estat semblants, i n'hi ha molts a la galàxia, ara ho sabem, doncs hi ha pogut haver-hi aquest inici de la vida, doncs això vol dir que el creador queda relegat a un altre tipus de tasques, igualment importants, però és més la metafísica o la part més espiritual, però no aquest Déu creador de l'univers que fa un segle encara era molt preeminent, inclús en científics. Aquest és una mica el canvi de paradigma, no crec que sigui molt traumàtic, però serà el que sigui. Hi ha gent que encara dubta que la Terra sigui rodona, oi? Tampoc serà que ho direm, trobarem evidència de vida i tothom quedarà completament convençut, però sí que també afavorirà certs tipus d'investigació, d'intentar, ara per exemple, si hi ha programes per buscar vida intel·ligent, però com que no sabem realment si la vida, ni tan sols aquesta primera probabilitat és molt alta de que si hi ha les condicions passi, a la Terra va passar, però només tenim un cas, si això passa a Mart, clar, les probabilitats es disparen i llavors té molt més sentit fer cerques de vida intel·ligent, per exemple, els programes SETI i aquestes coses. Llavors això sí que canviaria molt. El dia a dia, amb l'endemà que això passés, no és el tipus de descobriment que et canvia, et soluciona els problemes del món, malauradament. Malauradament, sí. Mira, l'altre que tinc és sobre, també ho pregunta molta gent, estan molt interessats, com ens assegurem de que no contaminem biològicament Mart? És a dir, sí que és veritat que la NASA té uns protocols en què esterilitzen els rovers i tal, però són suficients fins on tu saps i coneixent a la humanitat com el coneixem? Estem corrent realment un perill de que amb el nostre desig exploratori acabem contaminant biològicament altres mons? És possible. Fins i tot diria que és probable. Alguna forma de vida, encara que netegis, per molt que netegis,
Els quiròfans també estan molt nets i hi ha coses per allà flotant i ho sabem, que de vegades hi ha accidents. És molt hostil, el viatge és molt hostil, la major part de formes de vida els fregiran durant el camí perquè l'exposició als rajos gamma i a la radiació ultraviolada, l'atmosfera de Mart és molt inerta. Sí, és possible que hi hagi contaminació. El que no tinc tan clar és que encara que deixis les formes més resistents que tenim a la Terra, inclús aquests, els ossos d'aigua, coses d'aquestes water bears, no sé com es diu en català, puguin sobreviure gaire temps a Mart perquè és un planeta molt deshidratat. Llavors, qualsevol forma de líquid que hi hagi aigua automàticament reaccionarà amb qualsevol cosa. I igual sí, continuarem, però allò no serà viable. Tinc els meus dubtes. A més, és una qüestió delicada, però jo crec que estem sent sobreprotectors. I aquí em refereixo al Kim Stanley Robinson, el coneixes? I serà, a més, estarà en coses d'aquestes del CCCB. Planteja aquest dilema de qui vol protegir la natura tal com és i els que volen anar i colonitzar Mart, que en el fons és canviar-lo. Hi ha aquesta dicotomia sempre, aquesta lluita entre els dos blocs. Jo sóc més dels que volen anar i canviar-lo, perquè una pedra que ningú pot veure és com si no existís, al final. I si ens passem de no toquem res, a més estem jugant un joc molt hipòcrita, perquè no podem fer servir els recursos de l'espai perquè estem fent servir els de la Terra a un ritme que tampoc és sostenible. Llavors, en aquesta dicotomia jo estic més amb el favor de s'ha de vigilar, s'ha d'anar en compte, però no ha de ser mai l'impediment que no ens permeti anar a Mart i eventualment, per exemple, començar a perforar per entendre el subsol o inclús desenvolupar una base o establir presència humana permanent a un altre planeta. No hauria de ser l'univers és molt gran. I sí, podem contaminar, però sí, però és que, no sé, la vida en si és invasiva, ho ha sigut sempre. Simplement s'ha de ser una mica sensible i anar amb compte, però més que això... Molt bé, molt bé. Penses, aquesta és l'última pregunta que et faig del tema de la cerca de vida, penses que l'aposta tan clara que hem fet per Mart ha fet que descuidéssim altres llocs? Com, per exemple, l'anunci que va fer fa poc, malgrat és molt discutit, sobre el fosfà a Venus o altres llocs del sistema solar? No, jo li veig. Mart és la nieta dels meus ulls també en els planetes del sistema solar. No és només el fet que hi hagi vida o no hi hagi vida, sinó que és el potencial que té per convertir-se en el següent lloc on puguem viure i desenvolupar activitat humana en la seva superfície. Si no podem fer Mart, no en podrem fer cap altre. Cada cop ho tinc més clar. És com el següent pas incremental. Qualsevol cosa que provis, la Lluna inclús, que està més a prop, els asteroides, és molt més complicat. D'anar a la Terra a Mart hi ha un factor 10 en complexitat. Per anar a qualsevol d'aquests altres llocs i fer-ho de forma sostenible estem parlant d'un factor 100, o un factor 1000 més difícil. Mart té totes les coses que necessitem, és només qüestió d'aprendre a manipular-lo, gestionar-lo i fer-ho de forma raonable. Però sí, Venus, a mi em sap molt greu i està molt bé Venus, però Venus és un lloc molt agressiu, molt tòxic, i hi haurà tot molt interessant, la química i tot el que vulguis, però ni són les preguntes fonamentals. La superfície de Venus és molt recent i està clar que està tot borrat, el que hi havia. Si hi ha alguna cosa ja la detectarem, també està clar que no hi ha palmeres a cap planeta del sistema solar molt obvi. Sí, sempre diem, potser la vida està a la següent capa, però és que Mart mires el planeta i ja no hi ha res, ara que tenim imatges de prop. Sí, clar, sempre queden nixos, però hem de ser una mica realistes. I Mart ens ofereix l'oportunitat de, primer, ser explorat i després poder-nos desenvolupar. I estant allà, in situ, és quan s'aprèn. Més que teoritzant i fent models i anar fent mostres de tant en tant, no, estant en el terreny i vivint-hi, jo crec que és com s'aprèn a fer les coses. No és una opinió necessàriament popular entre els científics, aquesta, però és la que tinc, ves. Molt bé. Va, anem a parlar ara ja de l'home a Mart, perquè anem centrant... Ara parlem de l'home a Mart i si vols després també et preguntaré sobre la futura ciutat marciana, vale?
Llavors, anem a portar l'home a Mart. Com t'imagines la primera missió tripulada a Mart? Com ho gestionarem això? Perquè, clar, 2 anys i 2 mesos Mart i la Terra se situen a distància òptima, però un cop hi siguem en allà, aquesta configuració planetària s'ha perdut fins al cap de 2 anys més. Com t'imagines aquesta missió? Aquí tothom parla molt de les missions aquestes d'anada i tornada. Jo veig més una sèrie de missions robòtiques per desplegar una base a Mart i quan s'hi vagi, quan s'hi envien humans, és per anar-hi i quedar-s'hi una temporada. Però amb missions robòtiques que ja t'han muntat l'infraestructura. I tot controlat, tot gestionat i ja organitzat robòticament amb la base, que arriben i ja estarà tot a punt. Perquè la missió d'anar i tornar és molt perillosa, té uns costos elevadíssims i té poc retorn i poc sentit. És això que dius, vas allà 6 mesos i després tornes, per tot el risc que implica, val més la pena que arribis allà, estigui ja més muntat, et quedes allà, 4 o 5 anys, ja vindran després més missions, més coets, i ja tornaràs amb el següent o com sigui, i ja un cop estiguis allà i puguis manufacturar i puguis fer el que necessitis fer, en 4 o 5 anys, ja prou maquinària desplegada, hauries de ser capaç de repostar un coet i tornar, però no en 6 mesos perquè si no ja perds el tren. No, fem-ho bé, vas allà, t'hi quedes, no estem parlant de tota la vida, estem parlant d'uns pocs anys i la tripulació continua venint gent a mesura que la base es va desenvolupant i a mesura que va arribant gent, els primers si volen poden tornar. Jo crec que això és ho veig molt més realista, que totes les missions aquestes d'anar a plantar la bandera són absurdament cares. No li veig. Si no vas allà i manufactures in situ i fas coses, no surt a compte anar a Mart. No és com anar a la Lluna. No ho veig econòmicament ni viable ni massa sentit, tampoc científic. Vale, i ara, per fer la travessa, com que això quedarà ja enregistrat per la història, quina data hi veus tu? Si ara haguessis d'apostar, diu, mira, jo penso que l'home a Mart, a la primera tripulació, el primer home que posarà el peu a Mart serà, on ho situaries tu amb anys? Anem a posar una dona, així és més. Vale, una dona, vinga. Sempre ens escapa, no em passa. La primera dona a Mart, jo veig 2035. Molt bé. Sí, és perfectament factible. És molt binari. O passa llavors o llavors trigarem molt més, em sembla. Des del punt de vista dels recursos que té Mart, què és el que creus que el fa tan interessant per nosaltres? Això també, estudiant ara les bases sostenibles i aquestes coses, te n'adones, hi ha 3 coses claus. Necessites carboni, necessites oxigen i necessites hidrogen. Per fer qualsevol tecnologia humana necessites aquests 3 elements. I Mart té els 3 a l'abast. Un és amb l'aigua, tens la font d'hidrogen i oxigen, i l'altre és el CO2 de l'atmosfera que et dona el carboni. I el carboni a la Lluna no hi ha carboni pràcticament, per exemple. I Mart l'únic que has de fer et ve sol. És el millor. La millor situació possible, obres la finestra, bàsicament, i xucles i ja tens el diòxid de carboni. L'únic que t'has d'assegurar és tenir l'aigua i l'energia i a partir d'aquí pots començar tota la química orgànica i tota la tecnologia humana, bàsicament. Aquesta és la diferència bàsica i essencial, perquè després dius, les radiacions, a qualsevol lloc on hi hagi problemes de radiació, et poses sota terra i et cobreixes i ho tens solucionat. T'agradarà més o menys, hi haurà problemes psicològics, el que vulguis, però hi ha solucions, no estem parlant de coses sofisticades. Si no tens carboni, no tens hidrogen, com a la Lluna, a la Lluna hi ha una mica d'aigua, però tampoc és espectacular, tens molts problemes per poder mantenir, hauries d'estar contínuament repostant des de la Terra i llavors ho fa poc sostenible i no van dir, o sigui, la població general, el que estàvem dient abans, el que no vols voler gastar diners, però crees una capacitat. No simplement els gastes i ja està, sinó que fas aquest experiment i això et permet després continuar evolucionant. Jo crec que aquesta és la filosofia. Si es va a Mart, es planta la base i crees la capacitat de desenvolupar el que la gent vulgui fer d'aquí 20 anys que vulguin fer a Mart. Anar a viure-hi o construir robots i explorar tota la superfície, és igual. I ara una cosa que també es discuteix molt i ho pregunta molt la gent és: penses que en algun moment puguem veure Mart com un lloc on escapar? És a dir,
ens estem fent en el planeta, en el nostre entorn, estem esgotant els recursos, hi ha superpoblació, etc etc. Pot ser que en algun moment la visió a Mart no sigui complementària només, anem a buscar recursos o anem a fer coses a Mart que puguin ser més barates que fer-les aquí i tal, sinó que pugui arribar a ser una fuita, un lloc on escapar quan ens haguem carregat tot el nostre entorn aquí? És que Mart serà sempre més hostil que la Terra, per molt que ens carreguem el nostre planeta, Pensem ja des d'un punt de... L'argument de que és un bot salvavides és molt fluixet, perquè no... O sigui, si podem viure a Mart, el que demostrarem és que podem viure a la Terra sense necessitat de consumir-la. Perquè a Mart no ens dona res. A Mart li hem d'agafar tot, i s'ha de processar i s'ha de fer tot molt tancat i molt sostenible. Si podem viure a Mart, podem viure a la Terra de la mateixa manera. O sigui, el bot salvavides aquí serà que tindrem la ciutat a Mart sostenible i tancada i una economia circular que funciona i podrem aplicar el mateix model a la Terra. A Mart estem obligats a fer-ho i, per tant, si ho fem, haurà de ser així. A la Terra portem, no sé, 10.000 anys de civilització i encara no hem sigut capaços de convergir amb aquest model. Jo crec que al final pot ser necessari per poder sortir del out of the box, d'agafar perspectiva i poder forçar-nos a viure d'una forma més sostenible i en equilibri amb el nostre món també. Vale, i ara deixant anar, això que has dit és molt interessant, lo de Mart com un lloc on que si ho podem fer allà vol dir que ens estem autodemostrant que també ho hauríem de poder fer aquí. La cosa que et volia dir ara és, deixant anar molt la imaginació, penses que l'habitabilitat humana, diríem, de Mart, sigui en bases, arribarà a canviar la morfologia humana? És a dir, hi haurà una raça d'humans marcians, això a les pel·lis s'ha vist molt i a les sèries, degut a les condicions diferents de gravetat, hi ha altres condicionaments que nosaltres haurem de posar allà per poder-hi viure? Sí, a veure, és que només ja pel fet de viure en una illa normalment ja es genera un tipus, no es diu, ara la paraula raça no està ben vista, però entenem que quan una població humana queda aïllada durant diverses generacions comencen a desenvolupar trets característics i optimitzats pel lloc on estan. Primer, és una pregunta oberta, que és si és viable que éssers vertebrats grans com nosaltres puguin desenvolupar-se en baixa gravetat. Sí, que podem viure i segur, ja està clar. La gent ha anat a la Lluna i la ISS, si fas exercici ja està. Inclús en Mart pot ser que no cal exercici perquè hi ha alguna de gravetat. Però nosaltres ja estem desenvolupats. El problema és una criatura que neix i ha de créixer i han de créixer els ossos i s'ha de desenvolupar tots els òrgans i tot plegat. No està clar que surti un ser viable quan arribi a l'edat adulta. I estem parlant, se li diu de deformacions, però vull dir, simplement és perquè l'ambient, la pressió i sobretot la gravetat és molt clau aquí. Aquest és un tema molt clau. Una de les coses que s'hauria de fer, i recerca segurament es farà a la Lluna, és fer desenvolupament animal i de planta. De planta sembla que no hi ha tant problema, però desenvolupament animal de vertebrats en ambients de baixa gravetat. Perquè si no, clar, si les rates no surten bé, després ho provem una cabra potser, i anirem provant, però les cèl·lules petites, per exemple, no tenen massa problema, perquè entre que viuen dintre l'aigua i l'aigua ja fa fa buoyancy, que es diu, de flotació, ja es compensa una cosa amb l'altra, però com més grossos són, més problemes sembla haver-hi. I aquest pot ser, de fet, al final, un dels problemes a Mart. Es podria solucionar, podries ficar els nens en centrífugues durant X temps, perquè generar més gravetat es pot fer, però clar, ja no és arribar allà i ja és un grau de complexitat extra. Això no hauria d'impedir fer la primera colònia o ciutat, però sí que es desenvolupés com a lloc independent i com a raça independent seria un problema. Ara anirem a la futura ciutat, però abans de demanar-te la futura ciutat, la pregunta també aquesta típica que li faré a tothom. Si tinguessis oportunitat, viatjaries a Mart? Sí. Molt bé. En això ho compartim, Tu abans has dit que tens com un enamorament de Mart. Jo sempre em diuen que quan parlo de Mart em brillen els ulls, també. El que no faria
faria és anar-hi sol. O sigui, jo no aniré amb la missió aquesta 3 d'allà a plantar la bandera i tornar. Ui, quin estrès, però si anem uns quants, força gent, vas allà almenys unes desenes de gent, centenars, i va venint gent, i van sumant, i vas fent, home, i tant. Ja firmo demà. Molt bé, molt bé. Va, anem a la futura ciutat marciana. Vinga, el projecte NUA que heu fet, que va quedar finalista del concurs aquest de la Mars Society, explica'ns breument quins serien els trets fonamentals d'aquesta ciutat. Què té d'especial aquesta ciutat? Aquesta ciutat és un estudi de disseny. O sigui, és un concepte, un disseny, un concept design, que es diu ara en català. Design study, és igual. És un estudi de concepte. Bàsicament el que volíem era implementar a nivell, com a principi de disseny, la sostenibilitat. No sostenibilitat que sobrevisqui, sinó que sigui capaç de créixer per ella mateixa, sense importacions de la terra. Si això era viable, o sigui, ho vam fer servir com a experiment mental o teòric. Anem a fer la comptabilitat del que necessita una ciutat humana a Mart per generar infraestructura d'ella mateixa, per copiar-se ella mateixa, perquè així pot anar creixent. I aquest era l'exercici, en el fons. Llavors és incorporar això no es fa en espai, normalment sempre són missions que es va a la Lluna, es va allà, i ens surt més barat ficar més hidrogen en el coet que treure'l d'allà a la roca, doncs el posem en el coet. No, aquí no. Aquí era un principi de disseny. Tot ha de ser manufacturable amb local. No pot ser que tinguis no sé quin metall estrany que necessites no sé quantes tonelades cada any i l'hagis de portar a la terra cada vegada. Pot haver-hi coses petites, que sí que pots portar amunt i avall, però tot el que és el bulto dels materials havia de ser local. I llavors això és com molt fonamental de NUA. NUA és, agafes tot el que hi ha a Mart, dissenyes una ciutat que compleix moltes de les funcions que ha de tenir una ciutat, que és protegir, donar serveis, aigua, aire, en aquest cas, perquè necessites més, però bàsicament és com dissenyar una ciutat humana, simplement que has de posar l'aire i la protecció i la radiació. I NUA això ho soluciona posant la ciutat dintre la roca, sota terra, té accés a la llum natural perquè estàs en un penya-segat i continues tenint il·luminació. També ho podries fer fent un forat i ficant la llum com sigués, però així és molt característic de NUA, és una ciutat excavada a la paret d'una roca per tenir accés a la llum, però al mateix temps tenir protecció de la radiació i de la pressió, perquè la roca mateixa et permet aguantar la pressió dels mòduls, dels espais habitables sense necessitat de tenir grans cúpules. Aquests serien els grans trets. Molt bé, igual com a... Perdona, digues, Guillem. Això, que sigui molt sostenible en aquest sentit, de que sigui capaç de mantenir-se i d'autoreplicar-se. Si no, no funciona. I això, i també hi ha una assumpció que s'ha d'implementar també que tot sigui com molt circular. L'economia ha de ser circular. Quan una cosa, la ciutat ingereix alguna cosa, no entra res. El que entra es queda allà. Aigua, hidrogen, el carboni, l'oxigen, tot s'incorpora a la ciutat i queda circulat. I també això fa que mires de simplificar tot al màxim. Si vols fer un vehicle, fes-lo tot amb un sol metall, per exemple. No vagis servir 5 aliatges de no sé què i amb alumini aquí. No, fas tot d'acer i ja està. És l'acer, potser serà una mica més gros que el que podria ser si fos amb alumini, però quan se li acaba la vida útil l'agafes al fons i el tornes a fer. És també molt fonamental, que és el mateix que hauríem d'estar fent a la Terra, al final. Igual com abans et demanava una travessa, ara també te la demano. Quan veus una primera ciutat, una primera colònia, ja no una expedició, ni que l'expedició quedi abans, com deies, no. Aquí estem parlant ja d'una colònia que s'autoabasteix, etc. Quan ho veus en el calendari, això? Ve després de la base. És l'extensió natural a la base. Perquè un cop hi hagi a la base, els privats o petits o països, la base el que oferirà serveis. Tu podràs, com a científic o com a empresa, pagar perquè et despleguin el teu instrument o per enviar no sé quanta gent perquè comencin a fer certa activitat científica i o econòmica a Mart. Jo crec que si s'estableix la base permanent, una desena d'anys i comença ja a generar-se una comunitat, més que una expedició, hi ha una cosa amb comunitat on
la gent arriba i ja és diferent el canvi de xip, d'estar en model corporatiu a model en poble. 10 anys després, si he dit 2035, doncs el 2045 ja comença a tenir un nom de poble i comença a tenir una cultura i una música i unes formes de parlar pròpies, sí. Aquesta que et anava a fer ara crec que ja me l'has contestat. Era què els diries als que ens diuen que és car explorar l'espai? Bé, primer que no ho és. Quan ho comptes a l'euro és molt poc. El que passa que si quan llancem un coet, aquell un coet és molt car, però si consolides tota la recerca que es fa en qualsevol altra cosa, ja veuràs que és poquíssim i comparat amb despesa militar o sanitària o altres coses. I no estic dubtant que la sanitària no sigui important. El que estic dubtant és la militar i segons quines infraestructures que ens podríem estalviar. De vegades sembla que ens fa justificar fins l'últim euro científic i després per fer un aeroport a no sé on sembla que els milions caiguin del cel. Llavors hi ha certes incoherències. No em barallaré amb un altre científic per qui mereix més diners o menys. Em barallaré, si un cas, amb segons quin tipus de coses que es fan i que al final dius pots fer de la ciència i de la tecnologia un producte nacional que es pot vendre després, perquè et diuen no, és que clar, si fem trens, llavors podem vendre trens fora. Bueno, doncs fem bons experiments, fem bons coets, perquè llavors tothom ens voldrà comprar els coets i tindràs... L'argument de que fem barcos militars perquè així els podem vendre no em quadra, és una mica fal·laciós. I té solució, ens hi hem de posar, ho hem de decidir, però podríem crear una indústria i fer-ho servir de bandera, una mica. I per aquí van Xina i els Estats Units, ara. Sí, la veritat és que el que deies, al final, quan jo una vegada ho vaig calcular i vaig veure, els Estats Units tenen un bombarder estratègic, que és el B-2, només el tenen ells, el que costa un sol avionet d'aquests paga tota una missió no tripulada, o es diu un rover, a Mart. Per això inclou les nòmines dels enginyers, dels científics, dels tècnics que han estat treballant durant anys amb el disseny, la construcció, el llançament, més els anys d'exploració, tot pràcticament pagat pel cost d'un únic avió. I dius, hòstia, és increïble, increïble. Sí, i el pressupost de NASA comparat amb el militar és de pena. És que només que apaguessin l'aire condicionat de les tropes d'Afganistan, el NASA doblaria el seu pressupost. Això ho vaig veure, hi havia un estudi que gastaven més en climatització de tendes a l'Afganistan que en NASA, que en el pressupost anual de NASA. Sí. Uau. Vale, anem a parlar, ja acabem. Guillem, anem a parlar sobre tu. Llavors, la qüestió... Mira, jo tinc algunes preguntes. Bàsicament, clar, jo estic pensant sempre en l'audiència de xarxes, que són els seguidors que més o menys estaran interessats. Recordes en quin moment vas decidir estudiar el que finalment, o dedicar-te al que finalment t'has dedicat? El moment exacte no, però sí que va coincidir amb una cosa que ja t'he mencionat, que és que em vaig llegir la trilogia de Mart, del Kim Stanley Robinson, i llavors vaig veure clar que volia treballar amb espai. Hagués preferit fer ciències planetàries en aquell moment, o quan vaig estudiar, però aquí no hi ha departaments de ciències planetàries. I, bueno, em vaig posar en astronomia i després exoplanetes, perquè també era molt relacionat amb el tema. Però sí, va ser això l'últim any els 2 últims anys del batxillerat, i abans d'entrar a la universitat, que vaig llegir aquests llibres, em van influenciar molt, ja estava prefixat, però sí, en aquell moment ho vaig tenir claríssim, que era el que volia fer. Rebo també moltes preguntes del públic més jove que diu què hauria d'estudiar jo per acabar involucrat amb l'exploració de l'espai? No només ser astronauta, es refereixen en general. Què els diríem a aquesta gent jove? Què haurien d'estudiar? Bé, tu també deus tenir les teves idees sobre el tema. Poden estudiar física, poden estudiar enginyeria, però també poden estudiar comptabilitat, poden estudiar, management, poden estudiar... No cal que estudiïn tampoc, necessites mecànics, ja també s'han de fer els coets, necessites manteniment d'infraestructures, necessites electricistes. De fet, si vols treballar en espai, el que necessites és que hi hagi indústria que et vulgui rebre.
Ara mateix aquí en aquest país n'hi ha poca. Llavors, per molt que estudis enginyeria aeroespacial, és igual, costarà acabar treballant en espai. El més directe i més natural és estudiar físiques, astrofísica, almenys ets usuari, i és més barat que no ser constructor, i és el que tenim aquí. Però sí s'està desenvolupant també un sector aeroespacial, o sigui, enginyeria aeroespacial, però també coses de software, ara hi ha molt de satèl·lits, telecomunicacions. Sí, això és la via més directa, però n'hi ha moltes d'altres. Ara pots fer dret, pots estudiar biologia, es comencen a fer experiments biològics, però sí has de confiar en que un sector que existeix en altres llocs i aquí no hi és, es desenvoluparà eventualment. És una qüestió... Bueno, si estàs disposat a marxar, a treballar fora, pots pràcticament treballar estudiar una mica, pots estudiar el que vulguis. Una empresa aeroespacial té tot el personal que té qualsevol altra empresa, al final. Ja acabem. Mira, l'última que tenia és, com que això tampoc no ho escoltarà ningú, llavors explica'ns un secret. Va, un secret, una cosa d'un paper que ha publicat, i que òbviament que puguis explicar, però que no sigui molt conegut, o algun estudi on et fotràs, o que estàs fent, o alguna notícia que... però relativa a tu, a la teva investigació, a la teva vida, explica'ns algun secret que vindrà, alguna, com en diuen això, no és secret, és una primícia. En futur no, però no està, però està verd, però està molt verd, però no. El estem treballant ara mateix i ja tenim 2 vies obertes per fer un demostrador terrestre d'una ciutat. Serà una casa al principi, o una petita casa amb 4 elements mínims que sigui autoreplicable. Inspirat en la idea aquesta de que és el que necessites per anar a Mart i fer-ho. Ja tenim 2 vies obertes amb col·laboracions internacionals que estarien probablement interessats. Ara estem en un procés, no és un procés de conversa, ja estem en procés d'escriure propostes. Ja n'hi ha un parell com mig enviades. Està molt verd, perquè encara tot és això, però hi ha interès i és una cosa que és com molt natural de fer i té molt de sentit, crec, per molts temes també no és només exploració de l'espai, però també de sostenibilitat que es poden fer. Hi ha gent que pagaria per anar inclús com a model de negoci. Aquí al Pirineu o alguna vall d'aquestes allà dalt, muntem una petita cúpula, excavem a la roca, fas un petit Airbnb, Mart, i es pot fer ja quasi bé que es veu. Ho hem d'acabar de formular, però estem en el procés aquest d'escriure el projecte ja i acabar de veure els detalls. I això està en procés. És un secret que ja hi ha un parell de projectes començats de forma, però que volem fer-ho ja fa temps que ho vaig dir a tot arreu. Però sí que hi ha avançaments i que m'agradaria, de fet, poder-ne fer un de més local aquí, però encara no he trobat l'interès o la persona o el grup adequat per començar-ho a moure de forma seriosa. Vols dir que aquest projecte que esteu movent, l'experiment, diríem, o la maqueta, no seria aquí a Catalunya, evidentment? No, perquè no sabem ni per on començar a demanar... Aquestes coses s'han de fer en fases i primer has de dissenyar-les. Necessites recursos per fer el disseny. Aquí és una d'aquestes coses que a vegades no s'entén. La ciència no comença el dia que comences l'experiment. L'experiment s'ha de dissenyar primer. I dissenyar requereix, coses d'aquestes requereix enginyers, requereixes temps tècnic, posar-li moltes hores, que no tinc, perquè se'm exigeix i a tothom se'ns exigeix que treballem altres coses en temes acadèmics i necessites mà d'obra i necessites recursos. I de vegades per fer experiments sí que pots demanar recursos, però per fer aquesta mena d'estudis de disseny no hi ha manera. Ja ho he provat per altres vies, d'altres coses, i m'ho han dit, ho he demanat i m'han dit, és que aquí no es financien estudis de disseny en aquest país. Llavors, que inventen otros, no? Això que acabes de dir és molt, molt interessant. Proves de disseny en aquest país, vol dir que en altres sí, evidentment. En altres hi ha programes explícits per fer-ho, inclús de fundacions i coses, però sí. França té, quan hi ha missions de l'ESA, és un clàssic,
Quan hi ha missions de l'ESA, es diuen el M5 Call, o Call for L-Class Mission. França, Anglaterra, no tant, però a Alemanya pots anar i demanar a les agències, són 20.000 euros, vols ser l'equip que lideri una missió que costarà 500 milions d'euros. Si vols guanyar 500 milions d'euros, has de jugar els teus 20.000 euros el primer dia. Aquests 20.000 euros per organitzar 4 reunions, pagar unes hores d'enginyer perquè et facin els dibuixos i t'ho facin ben fet, doncs això a França ho fan, a Itàlia inclús també es fa, a Alemanya, aquí no hi ha, no sabria ni on anar per això. I a més s'ha de fer ràpid, perquè el call surt, tens 2 mesos per preparar la proposta de la missió. I clar, perds el tren. Amb això tan xorres, i a més que és una quantitat de diners irrisòria comparada amb el retorn, inclús econòmic, que tindries si fas la missió tu, que no s'entén. I aquest és un fallo molt greu. Hi ha 3 països que també el tenen, aquest fallo, i Espanya i Catalunya són ecosistemes que també el tenen de forma bastant greu. Jo penso que aquest és fonamental, aquest missatge que has donat, en aquest país no, en altres sí, no? Sí. Estudis de disseny, inclús això amb companyies i temes d'innovació inclús. Jo sé de companyies d'aquí que els he parlat amb ells, mira, podríem fer un disseny per fer això, clar, nosaltres no tenim recursos, no sé què, podem demanar diners, sí, demanem un estudiant a la Generalitat i d'aquí 2 anys igual ens el donen i d'aquí 5 anys... No, això és per fer-ho, demanar-ho i fer-ho. 3 mesos, i funciona bé, si no també, però s'ha de fer, i s'ha de fer amb una escala temporal raonable. No estem preparats, no hi ha els mecanismes, és una mica el que falla, la innovació i la punta no és només ficar diners en más de lo mismo, sinó que és adaptar-se a com funcionen aquestes coses. I és molt greu, el dels estudis de disseny, ja et dic, jo tinc un feedback de l'any passat d'una proposta que vaig enviar i el revisor diu, he preguntat, he vist que la teva proposta vols fer un estudi de disseny d'una altra cosa. I em deia, ho he preguntat al gestor del Pla Nacional i m'ha dit que no, que això ja no es fa. O sigui que et poso que la proposta em va baixar la nota per això. I després li he preguntat també si podies contractar una empresa perquè et fes l'estudi de disseny, perquè com que tu no pots fer, i m'ha dit que això tampoc es fa. O sigui que també et baixo nota amb aquesta altra part. I dic, bueno. Jo recordo quan ens vam conèixer, a la primera vegada, que tu ja havies fet el descobriment de Pròxima B i et vaig dir, tu em vas dir, no, estic a Londres, ens agradaria tornar, i et vaig dir, home, ara que ets famós, tio, segur que et serà més fàcil. I recordo que em vas dir, no, justament ara m'és molt difícil tornar perquè no m'ofereixen o no trobo, no sé com ho vas verbalitzar, un projecte suficientment interessant com per tornar. Sí, no, com a acadèmic és igual, encara que guanyis el Premi Nobel, no tornes quan vols. O sigui, també és un altre dels problemes. Jo entenc que les places públiques s'han de concursar i s'han de fer de certa manera i amb certs processos, però un sistema, un estat, les universitats han de tenir el mecanisme per poder contractar gent de forma... Si vols ficar un director d'institut que et porti això, doncs l'has de poder contractar. No hi ha forma humana de fer-ho, per això no ve gent, perquè no poden ser contractats. Als Estats Units, les universitats, sí, la gent aplica per anar-hi a treballar, però una meitat de la plantilla està agafada a dit, perquè a la universitat i són gent bona, no és allò dit perquè és el cunyau, no, la universitat diu volem tenir un lab punter en biotecnologia i agafen aquest i li van i li diuen i et donarem 2 milions per començar el lab. Clar, això aquí és ciència-ficció completament. Ni l'oferta, ni els 2 milions, ni res. I és una mica el mateix, que és la llavor aquesta, el punt inicial de l'investment, aquest, no existeix i no té pinta de que hagi de canviar en el futur pròxim. Sí, és una mica el mateix aplicat. Són formes de funcionar de fa molts anys que tampoc van acabar de funcionar mai, però ara mateix limiten molt la competitivitat, òbviament. No podem liderar mai missions. A no ser que ens posem tots, decidim no donar classe durant un trimestre i no fer res més, que llavors et diran, no, és que has de donar classe, bueno, o una cosa o l'altra. No donem. I es veu sempre,
Els projectes, sí, participem en projectes d'explotació científica, però d'enginyeria, realment nosaltres fem coses molt poquet, molt poquet. I d'investigació bàsica, subjectes amb moltes complicacions, m'imagino també. Sí, investigació bàsica, sí, no, no. Sempre és a nivell, a través de juntar-se en consorci amb algú altre. Dius, vale, això està bé fer-ho, està molt bé, de tant en tant, fer un consorci, o que tenen un ERC, que et ve dins d'Europa, però estaria bé que n'hi hagués algun grup d'aquí que que tingués el suport de l'administració d'aquí, perquè es considera que és una àrea estratègica del país i per tant s'ha de treballar amb això. No, això no. Perquè aquest és un aprofitat. No, no és un aprofitat. És un aprofitat si tot és opac i aquí no, aquest és el cunyau de l'altre, però si es fa transparent i es diu hi ha tantes places a l'any que s'atorguen a dit per aquestes directrius i es vota al Parlament, m'és igual que ho hagi de votar qui sigui, però es decideix que s'han de ficar gent estratègica, hauria d'haver-hi el canal per fer-ho. Ara mateix no hi és. Hi ha l'ICREA, famós, però la forma d'operació d'ICREA, i aquí millor no parlar en obert, és un altre tipus d'opacitat, deixem-ho així. Vale. No saps bé. Molt bé. Escolta'm, Guillem, ja hem acabat. Vols afegir alguna cosa al que hem dit sobre Mart, sobre el Perseverance, sobre, jo què sé, la ciutat marciana, sobre l'home Mart, qualsevol cosa que diguis, mira, sí, comentaré tal cosa? No, bueno, ja ho hem dit moltes vegades, també que és una mica un esforç diferent el d'anar a colonitzar Mart o ficar una ciutat a Mart que simplement anar a fer un experiment de ciència. I diferent en el sentit de que no és enginyers espacials que ho han de fer entre tots. És una cosa com més de societat, entre tots plegats. Ha d'haver-hi gent de la cultura, gent de lletres, gent de ciències humanes, han de participar, és una comunitat, és un esforç diferent. El pressupost tampoc ha de ser, és que si ens gastem els diners en lo de Mart no es pot fer cap més ciència, no, és que el pressupost no hauria d'estar sortint de ciència, hauria d'estar sortint de... És una capacitat que es crea, és com l'Agència Espacial Catalana, que es diu. És una agència de promoció de l'activitat econòmica, no anem a llançar coets com la NASA, però és una cosa que no és per fer contents els enginyers aeroespacials, és una cosa més àmplia a la societat i hem d'involucrar, estem treballant per involucrar, és una mica l'esforç que estem fent, d'allargar aquesta conversa, intentar traduir les coses, fent divulgació i fent aquestes converses com l'exposició del CCCB i ara amb això del Perseverance, i llavors també algun dia s'agrairia que algú vingués i ens digués mira, creiem que és una cosa que podria funcionar, és que a més ho veiem. Les escoles ens contacten per anar a donar xerrades sobre Mart, sobre la ciutat, sobre sostenibilitat, per estar molt connectats, els nanos estan motivats i sempre et diuen escriu una proposta o escriu no sé què. I és com anar picant contra una paret, és allò, sí, està molt bé, però no ho vull. I estem una mica cansats, tots plegats, d'això. Sí, continuarem escrivint propostes les que facin, però estaria bé rebre una mica que ens llancessin una corda des de l'altra banda algú. Molt bé, Guillem. Doncs aquí queda i tot aquest fragment ja veurem com l'encabeixo, però sortirà segur el de que us sentiu una mica poc recolzats o molt poc recolzats. Vale. Bueno, company, moltes gràcies per tot, Guillem, de debò. A veure com va, ja parlem. Vale. Dijous ens veiem segur. Sí, senyor. Fins dijous. Que vagi bé. Gràcies, Guillem. Adéu.